Con vinga. Con la borrasca i davant. Bien. Un poquito de... Muy bien, voy a sacar tickets. Venga, gracias. Ya lo sé. Tiro las caras, tiro a la mierda. No, pero ahí, tiro las caras. Espera que me falta uno. La mía. Sí, es que eso se cultiva en secuela. O sea... ¿Mucho? Ahora que lo traiga porque si no... Ah, no, pero... Así, 2 euros. Habíamos plantado nosotros ahí esperando. No, sacamos del sofá, ¿no? Sí. A ver, yo eso no me he visto. Tú estás mona. Falta presidente de Dios. Está ahí. Ricardo. Segundo es más importante. A veure si li traiem partit via premsa la seva visita, perquè la gent no la coneix tot el món. Ahí, ponte. ¿Habéis visto que? ¡Qué dominio! Ahí, Paco.
Si me trau la mía, Adrián, igual que trenca la cámara. Hay compras, ¿no? Ya te digo, eso te preguntaba. Niña, pecuda. Ho han pensat després, perquè ara pujaran així. Hola, senyor. Dic, s'amago. Tots pujarem. Estic fent-lo. Bona nit, Susana. Estamos cortando todo. Ya te trobava a faltar. Sí, pero todo. Este es el balcón. Sí. Bueno, voleu que comencem? Farem una... Carlo, vos dono la benvinguda, molt honorable president, vicepresidenta, consellers i a tot el govern valencià que avui esteu entre nosaltres i que estem realment agraïts i contents de que haguéssiu pensat de venir, Carlo, per a fer el seminari d'hivern al Parador de Turisme, que com heu vist també ens sentim molt orgullosos per un edifici que es va construir l'any 31 durant la Segona República i que també és on està ambientada la famosa obra de Manuel Azaña, La velada en Benicarló, de manera que també el Parador té la seva història. Però bueno, avui estem aquí a l'Ajuntament de Benicarló, aquí que és el Saló Noble, que nosaltres li diem així. Com podeu veure, aquí hi ha un mobiliari i una llibreria antiga, que és els mobles i els llibres de l'antic marquès de Benicarló. El títol de marquès de Benicarló és un títol antic, de principis del segle XX, i que sempre ha estat lligat a la ciutat. Esta biblioteca i aquests mobles van ser donats a la ciutat de Benicarló l'any 1973
per desig del primer marquès de Benicarló, i va ser el fill el que va fer la donació a l'Ajuntament. No sempre han estat en aquesta casa estos mobles i estos llibres, primer estaven a la seu de l'altre edifici i esperant també una ubicació perfecta i poder-los restaurar i poder-los ubicar on estan ara avui en dia. És una col·lecció que són una col·lecció de més de 1.000 volúmens. Alguns van desaparèixer, vull dir que això, les vitrines aquestes que hi ha ara se van posar en l'anterior legislatura, però són llibres sobretot de dret, també n'hi ha de botànica, n'hi ha també de matemàtiques i hi ha de diverses temàtiques. I estan escrits alguns en francès, molts en francès, i els altres en castellà i algun en valencià, però molt poquets. I la veritat és que i després la història de la làmpara, també és una làmpara que n'hi ha una altra igual, és de Sal de Murano, i també hi ha una altra igual al Palau de Benicarló de València, perquè aquesta llibreria i aquests llibres també estaven al Palau de Benicarló de València, de manera que van ser donats a la ciutat de Benicarló en 1973, com hem dit, però la làmpara que també està al Palau de Benicarló, que ara és el Palau de les Corts, el Palau dels Borja, però seria el Palau de Benicarló i, com dic, aquest mobiliari també estava allí, de manera que penso que està molt lligada a la història d'este saló, a la història de les Corts i de lo que és el govern valencià. Esta sala s'utilitza per a fer les recepcions oficials, també la utilitzem per a fer la Junta de Govern, per a fer algunes comissions informatives i també sempre fem aquí les recepcions oficials a qualsevol delegació que vingui a l'Ajuntament. Me sembla que la vicepresidenta també la vam rebre aquí, va firmar el llibre d'honor de l'Ajuntament, alguna consellera, el conseller Vicent Marçà també, o alguna... Me sembla que Maria José Salvador també va estar aquí signant també, rebem a les delegacions oficials de la Díspol i de Sant Pol de Leó, que són ciutats germanades, fem la recepció a la reina de les festes, quan són al mes d'agost, als Reis Mags, i este és el balcó principal de l'Ajuntament, de manera que també l'utilitzem per a sortir. En una rèplica del cartell de la Festa de la Carxofa d'enguany. Enguany, la Festa de la Carxofa de Benicarló, que s'ha consolidat ja com una de les festes gastronòmiques més importants de la comunitat, compleix 25 anys. I volíem celebrar-ho d'una manera especial. I el primer que vam fer va ser encarregar el cartell de la Festa de la Carxofa. El cartell el vam encarregar a Manolo Boix. I és una obra que l'original està aquí al meu despatx, és una obra feta en aquarel·la sobre un paper d'arròs. De manera que ell va vindre a presentar-lo, el cartell és un cartell que a nosaltres ens va semblar espectacular i la veritat és que Manolo Boix es va lluir molt en aquest cartell. I ell va dir que això volia significar una explosió de carxofes. A més el color i tot ens ha servit també per a la imatge de la Festa de la Carxofa de l'any 2018. Hem volgut fer-vos una rèplica d'aquest cartell per a cada un de vosaltres i ara us farem lliurement d'això per a tindre un record de la vostra visita a Benicarló i de la Festa de la Carxofa. Enguany ell va vindre a presentar-lo i a nosaltres ens va causar un impacte espectacular perquè ell és l'artista més important del País Valencià. Alcaldessa, està tancat, és que Jesús ha tancat el despatx Es que es un artista espectacular. No, famoso. Yo es que es un poco bueno, estoy ahogada. Niña Baisal, cariño.
I ara tenim un xic allà a la Brigada d'Ornang. És com els calçons. Exacte. D'alguna manera són mines dins bueno, ara, claro. No m'ha donat temps de pensar. Va bé? Sí. Pensa que tirava la copa algú, no? Tota la brasa ahí preparada. No, viene que es de pego el pegará. La tarda que estan servint carxota, Més que mai, sí, més que mai. Ah, també? Ah, bueno, vaya, hombre. Vaya orquesta. Però veràs, Ricardo, no direm res, però... Dos primers de penalti. Si no es piten dos penaltis. Vale, m'alegro. Vinga, adéu. Què diu? Tornaran? Però, que tenim que no la tenim a veure.